És una de les activitats amb més tradició a la Festa Major de la Floresta. Ens trobem a les pistes del poliesportiu de Can Llobet, on més de 300 comensals preparen l'estómac per menjar-se una paella com aquesta. És la 18a trobada de paellers, on una quinzena d'arrossos s'han batut en duel per ser el millor sabor de l'any. El guanyador, ell, l'Antonio. La seva arrossada ha estat la que més ha convençut el jurat. Me la menjaré ben fermet, Antonio, programa. Un gravat de la Sílvia. Sí, jo, dels amics. Amb gambes, verdures o pèsols, cadascú l'ha fet amb el seu toc o el seu secret personal. Mateixes paelles amb sabors diferents i amb un únic ingredient comú, l'arròs. En principi és el sofregit l'estrella. En aquesta hi ha carn de porc, cap de costella, conill i pollastre. Una mica d'escarxofa i sobretot el secret és el sofregit i la picada. Tomàquet, all, pebrot, carinyo, ganes, il·lusió. I el secret? Voluntat. ¿Por qué en esta paella ponéis esta barrera? Para parar el viento. ¿Es por el viento? Claro, y para que no nos cuezca todo el rato a la misma intensidad. Para que no copien El viento no domina el fuego lo domino yo. quien domina el fuego domina el fuego. Una buena paella tiene que hervir bien, para poder hacer echar luego el arroz y que se haga bien el arroz bien hecho. ¿Sí? ¿Qué es lo que més t'agrada a la paella? Pues las gambas. ¿Y el arroz, no? Un poquito. ¿Y els musclos? No. No. I què era el secret? El vostre? El secret és fer-la amb bon rotllo i amb alegria. Altres han preferit ser transgressors i s'han atrevit amb la cocina germana de la paella. I a més jo, com que vull ser diferent, perquè sempre m'ha agradat, faig una fideuà i que acostuma a tindre bastant èxit. I espero que els altres facin, com sempre, unes paelles boníssimes. Normalment el secret està en el fumet de peix. El de més és molt fàcil. Sigui com sigui, han estat paelles d'autèntics professionals. Una jornada que s'ha caracteritzat pel bon menjar, el bon beure i, sobretot, per la bona sintonia entre els participants.